Bueno, pues estem així en la porta del Principal, ja ho veuen molt concorrit, on es representaran diverses de les obres d'esta mostra de teatre. Bueno, però se n'anem de seguida al Teatre Salesians, on es representa l'obra Lletra ferida, que interpreta La dependent. És un experiment molt arriesgat que combina la literatura valenciana en l'humor escolar. Un experiment de tant èxit que La dependent ha decidit continuar amb ell. Així és que anem a parlar amb la seva directora, Pepa Miralles, en el seu autor, Jordi Peidro, i en els intèrpretes, Jonathan García i Rubén Mira. Perdonen, senyores i senyors, xiquets i xiquetes, puc començar? Clar! Comencem! Bé, el que anem a veure en Lletra ferida 2.0 és la segona part de Lletra ferida. És una obra infantil i que parla sobre la literatura valenciana. Com podeu sentir, ja hi ha el volum de gent abans de les funcions. Bé, el que veureu és una cosa molt divertida, que us encantarà als xiquets i que jo crec que s'ensenyaran coses sobre la literatura, que se la vam deixar en la primera part en un punt, està mal que ho diga jo, però vam tindre èxit, ens van demanar la segona part i així està. El 15 és el segle d'or de lletres valencianes. Hi trobem grans autors com Ausiàs Mar, el gran poeta del segle d'or, i Joanot Martorell i el tirant Logassa. Sí, que a mi m'encanten les històries de cavallers. I pirates. I després? Què venia després? Res. La decadència. La decadència. La decadència. La decadència. La decadència de la literatura es va dur. La decadència. A 3 segles, sense quasi res de literatura a la nostra terra. 3 segles. I per què? Però vol deixar les seues ximpleries, que l'únic que faig és traure al públic d'un assumpte tan important. El senyor Lletra ferida és un personatge que va néixer en un anterior espectacle que es deia El senyor Lletra ferida, i ara hem estrenat la segona part, que és un encàrrec que ens van fer de l'Acadèmia Valenciana i d'instituts i de les biblioteques per a dur el tema de la literatura valenciana als col·legis, i van crear de l'expressió lletra ferit el senyor Lletra ferida, que és un erudit de la literatura valenciana i que va donar una conferència, i es troba en el mosso de la sala, el Bedel, que al final li ajuda a fer la conferència. El senyor Lletra ferida! Oi! Que és de París, vestit de vore! Una altra volta vostè ha sigut! Em va encantar l'últim mail que va enviar. Sí. Mira que va deixar ben clar, És que vostè és molt de la broma, No vull veure mai més. No vull el sapat traïsser ni per davant ni per darrere. Una xispa. No sabes què vaina. Que ja n'estic fent. Vinga, dóna'm una abraçada de benvinguda. Qui és? Que vostè n'escrit una caixa de mascles. Anem a fer una conferència que farà goig. Anem, sí, vostè i jo. És un poc travieso, en el sentit que li agrada molt rebolicar coses, vol ajudar-lo a tota hora al senyor Lletra ferida, però el que fa és posar-li-ho cada vegada més difícil, i li agrada molt la broma, li agrada molt cantar, ballar, i més que res emprenyar al senyor Lletra ferida, que el pobre va... Però emprenya amb bona voluntat. Emprenya amb bona voluntat, evidentment. Sempre per a aprofitar i per a intentar fer-ho bé i tal, però va clavant la gamba cada 2 per 3, i es produeix una situació sempre molt còmica del clown blanc, que seria ell, el clown així més seriós, i el que sempre està rebolicant i fent xistes, i en fi, el més travieso de tots, que seria el meu personatge. Ramon, escriuràs a major glòria de Déu els fets del regne de València. València! És la tierra de las flores, del rojo y del color. Sí. Va, escolte amb atenció. Són tot orelles, mira. L'espectacle està basat molt en el joc de pallassos, que és el que deia ahir del
del clown blanc i el clown Augusto, no? El Augusto sempre és el que intenta molestar al blanc, però no molesta, sinó que va de bona fe. Així el que hem intentat és que el clown blanco, que en aquest cas soc jo, siga el no repel·lent, sinó el serio, el que vol fer les seves coses, però també té un puntet loco. Té un puntet que també se li va i a voltes fa coses que no són molt normals. Blasco Ibáñez, Blasco Ibáñez es un hombre como usted, no pot. Templat, i és, vinga, sí, a València és el nostre literat més universal, més reconeixible fora a l'estranger. Cañas y Barro, La Barraca... Pero escribía en castellano. Sí, i és una cosa que Teodor Llorente sempre li tirava en cara. Ai, es barallat! Escric en valencià! Dissidente! Discutir! Però Blasco Ibáñez, guapote, templat, al igual que vostè, parlava en valencià. Senti un jutjat, m'entendeix un petit. Esta funció està un poc pensada per a l'últim cicle de primària i el primer cicle de secundària, però l'experiència ja està donant-nos que és molt per a tots els públics i fins i tot els xiquets més xicotets els agrada molt i als adults també. És este tipus d'espectacles que és molt familiar, no? Perquè al ser molt divertit i hi ha com acudits per a totes les edats, no? O sigui que jo crec que és un espectacle per a tots els públics. Fonamentalment per a les campanyes escolars és en aquestes edats, de final de primària i principi de secundària, però que és un todoterreno. Sí. Sí, la veritat és que és una aposta així arriscada, perquè pot semblar un tostón parlar de literatura i més als xavals, a uns xavals que en realitat els han raptat de classe per a vindre al teatre i el que volen és oblidar-se de la literatura i de les matemàtiques i de tot el que tinga que veure amb l'escola. Però hem tingut la sort de saber tractar el tema amb molt d'humor i passar un poc per damunt per a quedar clar 4 conceptes i la resta és molta diversió. Ha costat, perquè al principi tota la part de documentació era pura i dura de llibres de segle XIV, ala, comencem a veure quin hi ha en el segle XIV. Sor Isabel de Villena i Jaume Roig, i dius, i jo que faig això per a xiquets, no? És complicat, però al final has d'obviar-lo, dir, el que anem a fer és no parlar d'això, però a la volta parlar d'això. I d'ahir ve la idea d'una conferència amb 2 personatges que són els que duen la història i claven la informació. Però la història és la dels personatges i se serveixen de la informació per a donar-la. Bueno, escriure una obra en si és difícil ja, vull dir, en independència del públic que siga. Després, evidentment, els xiquets són un públic molt exigent, perquè si no els agrada no fan cap paripé i no els agrada. Entonces, sí és difícil. Jo crec que l'escriure en si l'obra ha tingut la dificultat que ha tingut, però que després l'obra ha pegat un vot per el treball dels actors, per el treball de direcció, per la música, vull dir, per tots els elements afegits, i això és el que la du al punt on està, que jo crec que sí que funciona molt bé en els xavals. Qualsevol cosa que pels xavals tinga que veure amb la docència o amb el que estan estudiant, d'entrada pot ser que els tire cap arrere, no? Perquè diuen, más de lo mismo, no? I ja tinc que tornar a tal. Però en el moment tu arranques a veure un espectacle que s'articula al voltant de l'humor, no? I que els coneixements que es transmeten, que són relatius, no? Vull dir que no es tracta d'una classe magistral, sinó d'una sèrie de pinzellades al voltant de la literatura. Aconseguim introduir-los dins d'una dinàmica divertida, humorística, els xavals acaben arreplegant aquesta informació sense apenas donar-se compte, i crec que aquesta és la manera de funcionar d'aquestes coses, ¿no? El señor Blasco Ibáñez y el señor Llorente van y se encuentran así, ¡ah! De repente. Acte primer, la Trinidad. A mi fa no sé què. ¿Sí? ¿Qué? Si és ma mare, que no va ser ara. És de Hollywood. I que fa ma mare Hollywood. Vol callar! I és Gabriel.
per a Blasco Ibáñez. Ah, clar, per a Blasco Ibáñez. Oh, pásame, senyor Llorente. ¡Home! Don Vicente Blasco Ibáñez. Home, senyor Llorente, qué alegría trobarlo así tan de repente. On li va? Defensar la recuperació de la literatura valenciana. Yes, well done, well done. Cosa que altres no fan. Fine, of course. I vostè? One second, please. Vol fer un favor? Que no veu que estic parlant del telèfon? Yes. Okay, see you later, alligator. Bye, Déu. És de Hollywood. Volen publicar les meues novel·les. Què? Les seues novel·les. En Amèrica. Sí. En anglès. Doncs vaja. Tot el temps que estiga fora no es clavaran en polítics. Què? Així estem. Que no l'ha hagut de treure més d'una vegada de la presó? No, això és cert. En fi, vinga. Lluís, ja t'ho contaré tot en tornar a València. Adeu, senyor Llorente. Adeu, Blasco Ibáñez. Don Vicente Blasco Ibáñez. Soc el capità d'ací a Felida. El capità d'aquest. Gran saludant. Sap què? Me'n vaig als Estats Units d'Amèrica. Ara que vostè deu saber, no? Perquè ha de conduir, no? No ho sé. M'alegra que em digues que esta obra és molt de la dependent, perquè jo crec que sí, que efectivament en la dependent hem aconseguit tindre com uns trets que ens caracteritzen. Clar, em fa un poc de pudor i respecte dir-lo jo, perquè crec que un d'ells és ser honestos i en el sentit d'intentar fer la nostra feina ben feta, que siguen coses, perquè en la dependent també hem tocat comèdia com no, però és una línia més de comèdia en la nostra companyia. Entonces sempre procurar que l'espectador ho passe bé, però sent també coherents en les coses que ens agraden, i és molt de la dependent perquè l'equip és un equip de la dependent en el que treballem normalment, un dels equips, no? I després per això, perquè és una obra en valencià, és una obra que a més parla de la literatura valenciana, una obra que vol arribar a l'espectador, que vol divertir-lo i que al mateix temps té este punt boig i de gamberrisme, no? Que fan molt bé Rubén i Jonathan, no? I que gràcies també a Jordi, perquè ell és el que ens dona aquest primer gran esborrany ja fet, no? I ahí podem sobre això treballar, no? Vicent Andrés Estellés és el poeta valencià més important des d'Ausiàs Marc. Inicia la poesia realista de postguerra i els seus poemes estan trobats de coses senzilles, properes. I el seu domini de la paraula fa que els sentiments se'ns apleguen bé. Escolten tots. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó tallat a tiret. I sap com era de gran Fuster? No, així com Gasol. No! Fuster era escriptor i pensador. Però no ha dit que era Fuster. De cognom! Fuster de cognom! Joan Fuster de Sueca! L'assagista valencià més important del segle XX. Un exemple intel·lectual, compromès amb el seu temps i la seva gent. Vinga. Al 1962 publica Nosaltres, els valencians, un llibre fonamental per atendre la nostra història, la nostra cultura i els nostres problemes d'identitat nacional. Agafa una carta. Estic preparant tota la setmana el truc per a sorprendre el Marc. I eren amics. El Marc i jo. Fuster i Estellés! Mal, no cal que es posi així, no crida que no estic sort. Va, agafa una carta, la que vull buscar. Mare, els nervis sempre són molt forts en la mostra de teatre, perquè això de jugar a casa, que nosaltres som d'ací d'Alcoi,
va un poc a la contra perquè tens els amics, tens els companys, tal, i tot vols fer l'espectacle molt bé, molt bé. Estaven comentant el que hem estat, la setmana passada vam estar en Meliana i l'anterior en Paiporta fent aquest espectacle i anaven tranquil·lets, perquè clar, allí no ens coneixen, pues és diferent, però així de repente era de, ai, és que ara va vindre no sé qui, que és amic meu, i els programadors, i n'hi ha com un puntet més d'intensitat. Tenim una química molt especial de l'escenari perquè hem treballat molt de temps junts. Portem 14 o 15 anys treballant junts, és molt còmode, treballar amb Rubén és molt còmode en l'escenari. Ell també, a més és una obra molt espontània on de tant en tant has d'afegir-hi alguna cosa o se t'ocorreix alguna parida nova i la claves i ell està perfectament atent a silencis i a tal per si vols clavar alguna cosa. A voltes en bolos ens han passat alguna cosa i en una mirada ja ho tenim, ens coneixem ja prou bé. Jim Pot!